Tenen pocs dies per la Diada de Sant Jordi i les novetats editorials ja són a les llibreries. Quins seran els llibres més venuts aquest 2021? Els títols i autors que estaran entre els més venuts aquest any seran els que ocuparan majoritàriament les parades de llibres i els aparadors aquest 23 d'abril. Però no són les úniques novetats publicades per Sant Jordi, perquè, per sort, de novetats n'hi han moltíssimes. Avui volem parlar de llibres i del que significa la Diada de Sant Jordi pels llibreters. Comptem a plató amb l'Eva Domper, del Cafè de les Lletres de Vic. De fet, ja la tenim preparada, acompanyada de llibres, per parlar d'aquesta campanya. Eva, gràcies. Hola, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bé, portem un any que des del Sant Jordi passat, aquest Sant Jordi, la cosa ha canviat molt. Però primer de tot, la pregunta evident per començar. No sé, Eva, com espereu al sector dels llibreters la venda de llibres aquest Sant Jordi? Home, quina és la previsió? Evidentment, estem molt esperançats. Per fi podem fer un Sant Jordi el dia que toca, el 23 d'abril, com sempre, i estem amb moltes ganes, evidentment, de que arribi el dia i de poder-lo fer amb una mica de normalitat. No serà un Sant Jordi ni molt menys normal. Estan parlant de que serà d'un 50-60% de ventes. No sé, jo espero que sigui una mica més, sincerament. Veig la gent animada, amb ganes, tothom està content de poder fer el Sant Jordi i, bueno, estem amb molts ànims, la veritat. Ens imaginem que heu esperat aquesta data, amb candeletes, diríem, aquest últim any. I tant, i tant. La veritat és que el Sant Jordi és molt important pels llibreters i l'any passat va ser una mica estrany. Tots vam fer el que vam poder, ens vam reinventar, vam intentar vendre i portar a domicili llibres i, bueno, ens vam anar espavilant tots, però clar, va ser molt diferent, no es pot ni comparar. I clar, ara sí, sí, tenim moltes ganes d'aquest Sant Jordi. Perquè ara, i no volem furgar en el passat, però com podem comparar ara, després d'un any, aquell Sant Jordi del 2020, quan començava la pandèmia, quan tothom es confinava, com ho veiem ara, com ho veieu des del sector, ara des de la distància, Eva? Aquell Sant Jordi 2020. La veritat és que va ser molt dur, va ser dur perquè ja portàvem un mes des de mitjans de març i clar, estàvem, jo crec, bastant espantadots tots, perquè vam tenir tancat, i fins que no es va anar acostant Sant Jordi, que vam veure la possibilitat, rebent alguns encàrrecs, i vam veure la possibilitat de poder servir, almenys el que teníem a la botiga, perquè era impossible fer comandes i demanar llibres nous, però vam veure la possibilitat i clar, ens vam anar espavilant, però va ser bastant dur, la veritat. No sabíem què passaria i clar, la incertesa era gran. Però bé, jo crec que més o menys tots vam anar fent, vam poder vendre una mica, l'Ajuntament també va ajudar una mica amb el repartiment de comandes a domicili i bé, ens en vam anar sortint una mica, però clar, no té res a veure, com he dit, un Sant Jordi normal. I aquell confinament, que de fet ho explicàvem aquí a Canal Taronja, al Cafè de les Lletres, dèieu, ara deies que l'Ajuntament us va ajudar a fer aquest servei a domicili, però vau apostar també des del Cafè de les Lletres a fer vosaltres el servei a domicili durant aquest llarg confinament, que no només va ser Sant Jordi. Sí, no, el Sant Jordi va ser un començament, però vam seguir fent repartiments per les cases, la gent es trobava més tranquil·la així, nosaltres anàvem i a vegades ho deixàvem a l'ascensor, a vegades a la porta del pis, però sí, vam seguint bastant temps fent aquest repartiment a domicili i la veritat és que la gent que no se sentia segura per sortir o gent gran, precisament tenien més temps que mai per llegir i ens deien, ostres, doncs porteu-nos-ho, i sí, vam estar-ho portant durant bastant de temps. Aquell Sant Jordi tinc molt present també, Eva, que s'explicava, es deia, molts llibres no van sortir ni de magatzem, és a dir, que no es van ni distribuir a les llibreries. Sí, jo crec que moltes de les novetats de l'any passat van quedar obsoletes abans d'hora, perquè clar, no van poder ni sortir i és una pena, sí, clar, ens ho van enviar després, vistes del juliol, que vam fer el Sant Jordi d'estiu, però clar, no era el mateix, la veritat és que sí, les novetats de l'any passat jo crec que han quedat una mica a la foscor. I durant el confinament el que va provocar és que la societat canviéssim d'hàbits. Hem canviat tots d'hàbits i sembla que a la lectura se li va donar molt més valor. Això ho heu notat des del Cafè de les Lletres, en aquest cas, que des d'aquell llarg confinament la gent llegeix més, consumeix més lectura, més llibre. Sí.
Jo crec que sí, s'ha notat una mica que la gent posa més interès, té ganes, té més temps lliure o n'ha tingut i ha vist que la lectura és una de les coses que pot fer, que és superagraïda i que passes bones estones. Jo penso que sí, que la gent en general ha llegit una mica més o està llegint una mica més, però és clar, també és el que dèiem, Vic és una de les ciutats que més llibreries té per habitant, som molts els que som bastantes llibreries que vivim d'això i clar, per molt que es noti que hi ha més lectors, també hi ha gent que no pot poder comprar el llibre per la seva situació econòmica i bueno, suposo que sí que s'ha notat poder una mica, però som molts i entre tots, la veritat és que és molt, jo penso que també s'ha de dir que tots som molts, com dic, llibreters, en canvi ningú ha tancat i tots seguim en peu i batallant i això jo crec que és una molt bona senyal, senyal que Vic és una, realment una ciutat lectora i, de, i cultural. I que els llibreters i llibreteres sou valents, sí, perquè ho heu sabut portar i aguantar. Jo crec que sí, que també ens hem reinventat, hem fet moltes coses i hem sabut aguantar el temporal, esperem que seguim així. I Eva, es nota en comparació de l'any passat que hi ha més estrenes aquest any, perquè algunes van quedar frenades també l'any passat en l'edició del 2020. Sí, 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 conec gent que això, que els anaven esperant a fer la publicació del llibre, a veure què passava, i jo crec que sí que ens hem trobat que aquest any hi ha moltíssimes novetats, és que és, bueno, jo crec que sí, jo tinc la llibreria, em sembla, més plena que mai, no recordo aquestes muntanyes de llibres i de títols, sempre hi ha 3 o 4 que potser sembla que despuntin més, però realment n'hi ha molts, vull dir que passeu-se tots per les llibreries perquè hi ha varietat per tots, per tothom. Comentem, Eva, alguna de les novetats d'aquest Sant Jordi 2021, et sembla? Sí, a veure, a destacar, jo crec que el que també us he portat per explicar-vos és aquest del Xavier Bosch. A veure si vols el podem ensenyar a càmera. La dona de la seva vida. Aquesta càmera d'aquí. Jo crec que aquest serà una de les apostes d'aquest Sant Jordi. El Xavier Bosch ja el coneixeu tots, ha escrit bastants llibres. Els primers una trilogia més de periodisme i els altres doncs, on el sentiment estava més implícit. I clar, la gent jo crec que per Sant Jordi busca molt llibres que siguin macos, que hi hagi una mica de sentiment, una mica d'amor. I bueno, en aquest, tot i que en aquest llibre fa una barreja de les seves dos vessants, de periodisme i de... bueno, una mica així més sentimental i en aquesta bueno, són tres germans que tenen molt bona relació però que viuen a diferents parts del món i hi ha un fet que passa que els fa retrobar tots tres i bueno, en aquell moment comencen a aparèixer temes i coses sobre els nadons robats que és bueno, molt interessant i ha tingut molta controvèrsia també en aquest país i bueno, suposo que tota la novel·la va al voltant de tot això. Són moltes relacions familiars i sobre la temàtica aquesta dels nadons robats. La dona de la seva vida, de Xavier Bosch. El nom de Xavier Bosch ja és un aval. Sí, exacte. Ja sabeu, algú com tu va triomfar molt, va ser molt premiat, és un llibre preciós que es va vendre moltíssim per Sant Jordi. Pues nosaltres dos també, igual les paraules que tu entendràs també. Vull dir que ha sigut, sempre ha triomfat, sempre han agradat. Jo penso que serà un dels llibres que la gent buscarà. Pel que fa a nombre d'exemplars, no sé si heu apostat fort o no. És a dir, sí. Hi ha perill que s'esgoti, Eva? Ho dic perquè la gent també s'ha d'espavilar o anticipar. Clar, perquè a vegades els títols volen. Sí, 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 jo crec que tots tindrem una bona quantitat, però no se sap mai, a vegades penses que has fet prou i fas curt, jo penso que d'aquest en tindrem, espero. Doncs el de Xavier Bosch és un dels destacats, també et volia demanar, que també crec que ens han exportat un, pels autors de la comarca, els autors d'Osona destacats, autors o autores. Sí, hi ha el de l'Albert Om, que no l'he portat, és veritat. El dia que vaig marxar, l'Albert Om. Sí, però el que m'ha semblat bé portar és un llibre de la Laila Carrouts, que com sabeu va viure molts anys aquí a Vic, va fer el llibre de nadadora a Vic, amb 8 anys va arribar a Vic, també va triomfar molt, i aquest llibre, que es diu Que Allah em perdoni, no sé, trobo que és un llibre que per adolescents o per nois joves és una noia, la Samira, que és musulmana i que s'enamora d'un Jordi, d'un noi català i, esclar, és un xoc de cultures realment important, es troben amb molts problemes que han d'anar resolent i bueno, jo penso que pot ser un llibre interessant, que molts es poden sentir al·ludits o que pot estar bé. Que l'Am perdoni, per tant, és un títol destacat de la Laila, escriptora doncs, també nostrada usonenca, que també podem trobar al Cafè de les Lletres. Jo et volia demanar, Eva, no sé quins gèneres es venen més o quins són aquells gèneres pels quals la gent s'interessa més, perquè tot això és molt canviant, també. I comentarem més títols que ens ha portat l'Eva també avui. De moment hem comentat aquests dos. Sí.
A veure, jo ja et dic, per Sant Jordi el que busca molt la gent és llibre que entretingui, llibre si pot ser que hi hagi algú sentimental i que, bueno, això, que els sentiments estiguin inclosos. Però també hi ha molt de búsqueda de novel·la històrica, també a la gent li agrada molt, doncs, novel·les que estiguin basades en la Barcelona medieval o en altres llocs, i també agraden. I, bueno, sempre hi ha, quan ens demanen és que no llegeix gaire el meu marit, no queda jo, llavors sempre hi ha altres tipus de futbol, temàtics, de bàsquets, de còmics, de coses que podem anar oferint, sí, sí, ja per tothom, segur. A l'inici de l'entrevista em parlaves d'un tant per cent de vendes, m'has dit 50-60%, però com ho interpretem, això, d'aquest tants per cents tan alts? Això és el que m'ha comentat gent que s'ha sentit aquests dies per la ràdio i la televisió, que estan comentant que creuen que es vendrà poder un 50% menys que altres Sant Jordis, però que ja serà molt positiu, evidentment, perquè ja és un algo, no? Però sí, ja et dic, jo, quan m'ho han dit, jo he pensat que no sé, jo sóc optimista, jo crec que en vendrem més. Jo vull pensar que la gent, almenys aquí a Vic, té ganes de comprar llibre. De fet, aquests dies ja s'està començant a notar, perquè hem fet una campanya de tots els llibreters que cada dia és Sant Jordi durant aquesta setmana. I des del dia 19 al 24, tant se val que vinguis el dia Sant Jordi que avui, que ja tindràs descompte, i bueno, per intentar fer que la gent doncs, no vagi només el dia de Sant Jordi, no hi hagi aglomeracions, i la cosa es pugui fer més a poc a poc. Però parlem de descompte? Sí, parlem de descompte, clar, hem decidit fer durant 6 dies descompte, però serà un 5, en lloc del 10 que es fa normalment només el dia de Sant Jordi. Jo crec que amb aquest, bueno, és el que hem decidit, que amb tots aquests dies serà molta gent que li estaràs fent descomptes i que tothom gaudirà d'això, i així tant se val que vingui un dia com un altre, tindrà el descompte igual. Un 5% de descompte, evidentment, és d'agrair. Per tant, aprofitem tota aquesta setmana. A més, Sant Jordi cau en un bon dia, en un divendres, sí, tenim abans i després. Exacte. Des del Cafè de les Lletres, fareu parada. Sí. Perquè enguany s'ha limitat molt, tant les parades florals com les de llibres. Estareu a la plaça Major de Vic? Estarem a la plaça Major de Vic, com cada any, i bé, ocuparem, com sempre, la part de davant de l'Ajuntament, de dalt, just la de davant i la de sota. Només amb aquests dos trossos estarem tots els llibreters respectant les mesures i bastant separats entre nosaltres, però sí, sí, serà com sempre, normalment es feia. Doncs podem visitar a l'Eva aquest divendres de Sant Jordi a la plaça Major de Vic. Davant de l'Ausa, més o menys. És el... Davant d'Ausa, a la cantonada, sí, més o menys, sí, d'aquella cantonada de la plaça. I, evidentment, el Cafè de les Lletres també, no? Tindrà, sí, sí, les seves portes obertes, eh? Exacte. No sé si podem parlar de signatures, ho dic perquè sí que és cert que sabem que el Sant Jordi se celebrarà, però hi ha algunes limitacions, encara no tenim confirmacions del tot. No hi haurà el mateix nombre de parades que altres anys, exacte, però no sé si podem ja parlar d'alguna signatura que tingueu, d'algun autor o autora que tingueu confirmats a la, bé, vostra parada. Nosaltres hem demanat, davant de la nostra botiga, del Cafè de les Lletres, hem demanat que posin una taula, bueno, la Mercè Masnou, que vol venir a firmar llibres de Kadingir, que han fet tota la sèrie ella i la seva filla, l'Helena, i estaran allà per tothom que vulgui. Nosaltres vendrem els llibres dintre de la nostra llibreria i tothom que vulgui, i l'aire lliure i amb totes les mesures, ells podran dedicar el llibre. Hem demanat els permisos, encara no sabem el què, en principi si complim tot el del Proxicat doncs es podria fer, però encara no tenim la confirmació, esperem poder-ho fer. Quin tant per cent de les vendes pot acabar significant aquest Sant Jordi 2021 per al Cafè de les Lletres, ara concretament? Dic del Cafè de les Lletres perquè estem parlant amb l'Eva del Cafè de les Lletres, eh? Per orientativament doncs, parlar d'una llibreria, aquesta campanya, que es preveu molt millor que la de l'any passat, quin tant per cent pot acabar significant? Home, esperem. De les vendes de l'any, eh? De l'any. Bueno, és que clar, de les vendes de l'any és el moment més important, evidentment. Ens ajuda a passar molts mesos que no són tan bons. I no sé què dir-te, però suposo que sí, que 50-60% segur del que es ven tot l'any o poder més. Per tant, aplicable al que deies a l'inici, eh? Sí, sí, sí. Eva, ens has portat altres títols per comentar. Hem comentat, sí, el de la Laila, el d'en Xavier Bosch. Sí. En tens un parell més de comentar. Sí, sí, sí. Bueno, no he portat també, que volia portar, El cor obert, de l'Oriol Mitjà, que també sembla que serà un llibre molt maco, molt dolç, i explica, s'obre molt en aquest llibre, explica molt de la seva vida, i penso que també estarà bastant demanat. Dels mediàtics, Dels mediàtics, suposo. I després també he portat Cira,
és la nova entrega de la Maria Dueñas, és la segona part del Temps entre costures, que va tenir molt èxit, i bé, la Cira era un personatge bueno, entranyable, i ara continuarà amb molts problemes, amb sorpreses que el destí li té emparat, i bé, serà un llibre també històric, amb fets històrics, però que també serà molt interessant, i jo penso que serà un dels que també tindrà èxit aquest Sant Jordi. Cira de Maria Dueñas, una continuació. Exacte, i després jo he portat només un infantil, perquè també coneguem, hi ha el de la Míriam Tirado, que va fer el fil invisible, i ara ens porta aquesta nova entrega, La font amagada. És un llibre molt maco, que ens parla de que tots tenim una font dintre nostre, que és algo, és el que, amb el que gaudim més de fer, però a vegades no sabem què és, i bé, bueno, un Pol proposa una sèrie de com un joc en el seu pare perquè trobi quina és la seva font amagada, que és el que més li agrada fer, i així poder trobar una feina que el satisfagui i que realment sigui feliç fent-la, que a vegades la gent va com a treballar amargada i no pot ser, no? Hem de trobar tots quina és la nostra font per disfrutar i gaudir treballant. Vull dir que el trobo molt maco. La font amagada de Míriam Tirado, títol infantil, que cada vegada sembla que ja hi ha més oferta. En aquests últims anys ho veiem, que cada vegada hi ha més oferta de títol infantil. Ui, infantil és increïble, és preciós el que hi ha, il·lustracions precioses, els contes maquíssims, vull dir, així com hi ha contes antics que són una mica, ostres, no? Conte de fades, però els d'ara parlen de problemàtiques reals, de coses que passen. Jo trobo que hi ha molta oferta infantil. Que a més el Cafè de les Lletres, això ho heu pogut treballar bé, perquè teniu una oferta molt treballada, és a dir, es nota, sí, que us hi fixeu i us ho treballeu, aquest, sí, apartat, sí, infantil. Hem estat explicant contes des que vam obrir fa 16 anys fins, sí, ara, abans del confinament. Cada setmana explicàvem contes i la veritat és que hi ha contes que són meravellosos i els descobreixes així explicant-los i amb els nens veient quins els agraden més i amb quins s'emocionen. Que sembla que els temps han canviat, que també els nens també donen als nens d'ara molt més valor a la lectura, segurament. Sí, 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 és que els nens amb un conte queden embadalats, és tan maco veure'ls-hi la cara. Molt bé. Sí, doncs, sí. Doncs Eva, i per acabar, et volia comentar, això ja és a moda, xafarderia. No sé si hi ha les persones que aposten elles mateixes per la compra d'un títol. Però també hi ha molta gent que compra per una segona o tercera persona. Acostumen a encertar quan algú compra un llibre per un altre? O doncs bastant, bastant. Et faries creus, ja en anys que, bueno, el dia després sempre és el dia del canvi, que li diem, no? Perquè clar, tu també ja el tinc, ja me'l van donar o no m'agrada. I cada vegada estem trobant que hi ha menys. Això sí que fa dos Sant Jordi ja ho vam comentar. Ostres, si ens han canviat poquíssims. Vull dir que jo penso que sí, que no sé si és que potser el llibreter fa una bona labor, no? A l'hora de dir-li, per sempre demanem, com és aquella persona? Quin llibre li ha agradat? I llavors, quan més o menys et diuen què és el que li agrada i li recomanes alguna cosa, potser sí que anem encertant, perquè jo veig que bastant. Normalment, si venen, és perquè ja el tenen o els hi han regalat el mateix o alguna cosa així. Però si no, perquè no els agradi i vulguin un altre, poques vegades. Hi ha títols d'aquests del passat que van tenir continuïtat any a any, és a dir, que sempre va seguint la seva compra? Ja sí. Parlo segurament d'històrics, per anomenar-los d'alguna manera. No, no, sí, hi ha clàssics que els demanen sempre i que els has de tenir a la botiga sempre. Jo no sé, jo per exemple ara fa un, el de la Trena, que fa molt de temps, ja poder fa ja un parell o tres anys que hi és. És un llibre maquíssim, que a més també nosaltres hem recomanat molt. Històries de tres dones molt valentes, molt fortes, una història que queda unida finalment d'una manera màgica, i és un llibre que sempre ens el van venint a demanar. No sé si és que la gent el va deixant o en va parlant, o sempre l'hem de tenir. I llibres més clàssics, sí, sí, El poder de l'ara. És que hi ha llibres que són clàssics, sí, sí que n'hi ha, sí. I per acabar, els polítics anava a dir catalans, però no catalans, sinó catalans, on queden? Perquè semblava que eren, bueno, veig ser alers, aquests últims anys, els títols de polítics, no sé si continuen, sí, amb la mateixa força. Encara n'hi ha molts, però jo crec que sí que podem perdut una mica de força, no? Van haver-hi aquells anys que tots estàvem molt en una política flor de pell i que ho vivíem, i va haver-hi un Sant Jordi fa dos o tres anys, suposo que tothom volia el llibre polític per ajudar el que estava a la presó, el que estava, pues, exiliat, però segueixen havent-hi aquests llibres, però poder han fet una baixada, no ho sé, a veure aquest Sant Jordi, potser dic això i després el del Quim Torra serà el més venut, vull dir que no ho sé, però en principi jo crec que ha fet una, la gent s'ha cansat una mica de política, sembla, però d'haver-n'hi n'hi ha ni de totes les ideologies, vull dir que
de tot. En trobaran. Et vindrem a demanar com ha anat el Sant Jordi. Segurament el dia de Sant Jordi també farem una visita a l'Eva, al cafè de les Lletres, a la parada, a la cantonada de l'Ausa, de la plaça Major de Vic. Allà trobarem ubicada la parada del cafè de les Lletres. Eva, gràcies per visitar-nos avui. A vosaltres. I gràcies per mantenir la cultura literària ben viva. Exacte, això es tracta. Tenim una gran part de mèrit, també. Bona feina. Merci. Bé, doncs amb la visita de l'Eva Domper del Cafè de les Lletres, el Cafè Mar és canviat totalment de tema. Continuarem, però, parlant de Sant Jordi aquests dies, perquè són dies de Sant Jordi. Anem ara a parlar del Departament de Salut, perquè està duent a terme un cribratge massiu a tots els campus de les universitats catalanes. En el cas de la Universitat de Vic, aquest cribratge es fa a estudiants, personal docent, investigador i també personal d'administració i serveis. Les proves són de caràcter voluntari, però són importants per definir mesures de contenció futures. El que s'està fent és important. Anem ara cap al campus Miramarges, on s'està portant a terme el cribratge massiu a la Universitat de Vic, i allà hi trobem desplaçat el nostre company Sergi Parés. Sergi, com ho tenim, això? Doncs sí, Rubén, ens trobem aquí al pati de Miramarges de la Universitat de Vic, on s'està portant a terme aquest cribratge massiu als estudiants de la universitat. Si et sembla, anem a mirar aviam com està anant aquesta jornada. Anem a parlar amb els que ho fan possible. Aviam. Hola, què tal? Com va això? Bé, gràcies. Sí? De moment sí. Quina és la vostra tasca en aquesta jornada? Bueno, aquí en aquesta primera etapa es tracta d'identificar administrativament a l'usuari i d'identificar-li i associar-li l'etiqueta per posteriorment saber el resultat i associar-ho amb l'usuari. Vale, per tant, entenem que han de venir amb el DNI o la targeta sanitària. Això mateix. Prèviament ha fet una preinscripció, vull dir que ja tenim la base de dades, ja tenim unes mica de dades d'ells, però llavors ho hem d'associar amb una etiqueta que és corresponent a la mostra. Perfecte, doncs si us sembla seguim endavant, aviam anem a mirar més parts d'aquest cribratge, aviam cap aquí, què tal? Bé, aquí. Quina tasca ocupes tu en aquest cribratge? Jo sóc la coordinadora de la unitat de cribratges d'Osona i a part de coordinar doncs les escoles en els casos que hi hagi algun positiu o alguna cosa, doncs hem coordinat tot el procés aquest d'aquí del cribratge de la Universitat de Vic. Molt bé, perquè aquest cribratge quins dies es fa? Es va començar ahir, que es va fer a la tarda, i es fa avui, demà, fins dijous, en torn de matí. Fins a 2:15 estem aquí. Vale. I després veiem aquí, hem vist que agafen totes les dades. Agafen les dades i llavors passen cap aquí les primeres cadires, a les que hi ha dos auxiliars d'infermeria que fan les PCRs. I llavors passen a dues cadires més enllà que fan els testos serològics, totalment voluntari. O sigui, poden triar si fer-se PCR i test serològic. Exacte. Poden fer o PCR més test serològic. El test serològic sol no es pot escollir. Si volen fer-se el test serològic han de passar prèviament per la PCR. Hi ha alguna explicació d'aquesta elecció, que no es pugui fer només el test serològic? Bueno, més que res perquè és més fiable la PCR, per tant no ens podem guiar només amb que unes IgMs surtin positives, sinó que també ho hem de contrastar amb una PCR positiva per fiar-nos en bé. Vale. I qui es pot fer aquest cribratge? Qui pot fer aquestes proves? Bé, doncs aquí poden venir tots els estudiants de la Universitat de Vic, qualsevol curs, els docents i personal no docent de la universitat, i també poden venir estudiants d'altres universitats que visquin a Osona i els hi quedi més bé doncs venir aquí. Vale, per tant, han de viure a Osona. Sí. I aquests resultats els tindran? Doncs en 24-48 hores ho poden veure per La Meva Salut. I en el cas dels estrangers, francesos, andorrans o de fora de Catalunya, ho poden veure per un SMS que rebran al mòbil. Vale, l'última pregunta, teniu alguna dada de participació el segon dia? Doncs rondem els 500 participants, més o menys. I això és positiu, negatiu, com esperàveu, més, menys? Esperàvem més, esperàvem més o menys el 50%, ara esperem doncs, que arribem als 1.000 d'apuntats, de moment el dilluns ahir vam dir que n'hi havia només 911 aproximadament, però clar, no és primordial que estiguin apuntats a la pàgina. Si algú passa per aquí i no està apuntat i no té hora, pot venir i li podem fer igualment. Vull dir que... Vale, per tant, important que si algú està veient des d'ara, des de casa, i no ha demanat cita prèvia, també pot passar a fer-se les proves sent estudiant d'universitats. Exacte. De l'Universitat de Vic o resident a Osona. Doncs, si et sembla, avancem una mica més endavant per veure
on es porta tot. Aviam. I ens miren amb cara de... Es fan les PCRs. Aquí, en aquest cas, clar, no tenim ningú aquí per fer-ho, però bueno. Elles fan les PCRs a la persona, que és per fròtis nasal, i llavors passem a l'altre costat, que es fan els serològics. Va, és el de la punxada, el dit de tota la vida. Aviam, l'entrevistarem un moment en ella, aviam. Com ho porten això dels universitaris, posar-los aquest pal al nas? Sí, sí, mirat, sí. No es queixen ni res? Bueno, clar, es queixen. Però no, no es porten bé. Però es porta bé, eh? Sí. Molt bé. Doncs, si podem avançar una mica, podem avançar per aquí, una mica més endavant. Hola, què tal? Quina és la teva tasca aquí en el cribratge? Doncs aquí fem el test serològic, la punxada al dit, i aquí et diu si l'has passat o si tens immunitat. Vale, això també ho saben l'endemà, eh? Sí, a través de l'aplicació de La Meva Salut poden veure-ho. Vale, o sigui que això és un pim-pam, una punxadeta al dit. Ràpid, és ràpid. Perfecte, moltes gràcies. Hola, hola. Doncs ja ho veu, Rubén, aquí és on fan el cribratge massiu d'aquí a la Universitat de Vic. Ens han explicat com funciona tota aquesta d'allò. I, Peret, que tenim aquí la valla i ens estem mullant per la pluja. Tornarem a passar per aquí sota. Ja. Vale, i cal recordar que, com ens deien ara, que si algú no té cita prèvia o hi vol passar per aquí a la Universitat de Vic a fer-se el cribratge, pot passar-hi només amb la targeta sanitària o el DNI. Aviam, aquí, que serem aquesta estudiant. Hola, bona tarda. Hola, bones. Què tal? Bé, molt bé. T'has fet les proves ja? Sí, totes dues. Veig que vas aquí amb el d'allò. Sí, sí, me les he fet totes dues i a veure, demà tindrem els resultats. I com ha anat? Bé, és suportable. La punxada una mica dura, però bé. Pitjor la punxada que la PCR. I mira que jo m'esperava pitjor la PCR, però no, no. M'ha fet més angonia l'altre. Has plorat? Que diuen que cau alguna llàgrima. No, m'he aguantat. M'he suportat bé. Però estaves nerviosa, eh? Sí, una mica. Bueno. Doncs ja està, ara demà esperar el resultat. Sí, a veure, ja anirem mirant aviam quan surten. Molt bé, doncs moltes gràcies, que vagi bé. Adéu. Doncs ja veu, Rubén, en realitat tots estan contents de poder-se fer aquestes proves i esperar demà, aviam, que no toqui el negatiu i s'hagin de quedar a casa, esperem que no. Esperem, Sergi, que no li toqui el positiu a ningú. Moltes gràcies un dia més i bona feina, Sergi. Gràcies. Bé, i amb la connexió d'en Sergi Parés, el que fem és tancar el termòmetre d'avui aquí. Tornem demà amb un nou termòmetre aquí, a Canal Taronja Televisió. Mentrestant, que vagi bé.